Com que el procediment és garantista, resulta que hi ha hagut d'aquestes tres iniciatives, només dues que han aconseguit arribar al plenari. Malauradament, n'hi ha hagut una que no ha pogut arribar perquè no complia tots els requisits. I a tot això, que és el més rellevant que ha passat en els darrers mesos? Doncs que efectivament hi ha hagut una multinacional, que s'anomena Agbar, que ha tret una bateria d'una ofensiva judicial contra aquest ajuntament. No contra el govern, no contra la Colau, contra aquest ajuntament, contra la seva carta municipal, contra la sobirania municipal per consultar la ciutadania sobre temes que interessen a la ciutadania. No aquest govern, sinó allò que interessa a la ciutadania i que per això han fet el gran esforç de recollir signatures. Agbar s'ha gastat una milionada. Aquí he sentit a grups municipals preocupats pels costos de la multiconsulta. Per què no es pregunten quants milions d'euros s'ha gastat Agbar, no només en recursos judicials, sinó en publicitat vergonyosa amb la que ha inundat tots els mitjans de comunicació de la nostra ciutat i del nostre país. Milions i milions d'euros que s'estan gastant per intentar boicotejar aquesta multiconsulta. I és realment trist que, malgrat les infinites converses que hem tingut amb tots els grups municipals, avui hi hagi una part dels grups que, un cop més, s'alineïn, en aquest cas, amb uns interessos privats, perquè, efectivament, el debat de l'aigua no és un debat innocent. Hi ha en joc un negoci de centenars de milions d'euros. No per casualitat, Agbar s'està gastant tants diners en advocats i en publicitat. Efectivament, s'hi juga un negoci de centenars de milions d'euros a costa d'especular amb un bé de primera necessitat com és l'aigua. Doncs els diem, en aquells grups municipals que avui efectivament li fan el joc a Agbar, i he de dir que lamento especialment el paper de CUP Barcelona, que no entendré mai, sobretot perquè sempre s'han presentat com un instrument pels moviments socials. I si algun dia havien de demostrar que efectivament no eren un partit a l'ús, sinó que eren un instrument pels moviments socials, era avui. Són els moviments socials, no el govern, els que han portat dues preguntes directament en aquest plenari. I vostès han fet una espècie de paternalisme incomprensible on han dit que els moviments socials que porten anys i dècades lluitant en aquesta ciutat pels drets socials i per un bé comú com és l'aigua, i els hi han dit que són tontos, que s'equivoquen, que no saben el que fan i que no s'ha de portar aquesta pregunta en aquest plenari. Qui són vostès per dir-li a Aigua és Vida, a la FAP i a tants altres col·lectius que porten dècades lluitant pels drets socials en aquesta ciutat que s'estan equivocant? Jo realment estic veient coses que no pensava mai que veuria en aquest plenari.